Hola Sapienciers! Esteu pensant en fer un projecte sobre ciències de la Terra i de la vida però no se vos ocorre res? I si me diu la quantitat de microorganismes presents en les superfícies per comprendre el seu significat? A través d'aquest projecte es busca comprendre el significat de la presència dels microorganismes en diferents superfícies, com per exemple el telèfon mòbil, els interruptors o les portes. Moltes persones desconeixen la quantitat de microorganismes presents en aquestes superfícies i com poden afectar la seva salut. La hipòtesi seria que les superfícies més tocades, com el telèfon mòbil o les portes, contenen una major quantitat de microorganismes que les superfícies menys utilitzades, el que podria augmentar el risc de contraure malalties. Això entra en l'objectiu 3 o 6 de la ODS, depenent d'on trobeu els microorganismes que voleu analitzar. Per provar aquesta hipòtesi, es pot fer una recerca bibliogràfica per buscar informació i després obtindre mostres de diferents superfícies. Una vegada s'obtinguen els microorganismes i tenint en compte les limitacions de l'institut, es poden provar resistències a diferents desinfectants. I també es poden realitzar enquestes a la població per a veure el seu coneixement general en la matèria. Els resultats de la investigació mostraran quines superfícies contenen una major quantitat de microorganismes i també distingirà quins són resistents als desinfectants comuns. A més, es mostrarà quin és el coneixement general de la població en aquesta matèria. Així que ja sabeu, a donar-li canya als treballs, que les possibilitats en les ciències de la Terra i de la vida són pràcticament infinites.